Terra Alta jo he tingut una miqueta de relació, primer per la música, i ja des del temps de Sau, amb el Carles, sempre havíem vinculat el fet de concerts, actuar en diferents espais per gaudir de la gastronomia de la zona. I, esclar, a la Terra Alta, doncs, recordo un concert memorable a Batea, i aprofitava, doncs, per conèixer això, la gastronomia, i, evidentment, si vas a la Terra Alta, dels seus vins, no? Jo penso que els darrers anys tot Catalunya ha fet un esforç i ha millorat molt la qualitat dels seus vins, i el Terra Alta és un dels exemples més clars, no? La garnatxa blanca, jo soc molt fan de la garnatxa de tota la vida, i a la Terra Alta la garnatxa blanca penso que li dona un diferencial que quan vas allà doncs trobes uns vins molt guapos, molt especials, molta personalitat. Qualsevol excusa és bona per anar-hi allà, gaudir del paisatge que hi ha, que és meravellós, i de la gastronomia dels seus vins, no?